Bueno, pues jo vinc de Vallverde, sobretot Valverde Alt, conlindant amb Torrellano Baix. És allí on jo m'he criat i on tenim, en fi, el de nosaltres està allí, la terra que tenim està allí. I el cultiu principal que teníem allí era l'armela, els armelers. Perquè els armelers tenien un problema en les zones molt baixes, que l'escarxa solia gelar. I, clar, totes les parts altes, com Perleta, Torrellano Baix, eren més bones en aquest sentit, que l'escarxa atacava menys. I nosaltres dedicàrem a l'armela en cultiu principal. Se plantaven faves, en fi, alguna hortalissa, com és natural, però el principal era l'armeler. Antigament se replegaven en garrots i lones. Se li posaven uns mantes baix de l'armeler, en l'època que ja estaven obertes, que era a partir de Sant Jaume, és quan venia l'època de la recol·lecció, se posaven esteles baix dels armelers i a garrot se derribaven de l'arbre, perquè l'armela, quan està oberta i les varietats que teníem aquí en Elx, que era la planeta fina i algunes planetes, caien molt fàcil, perquè hi ha armeler que havia que pegar-li molts garrots perquè caiguera. Era una armela que s'agarrava molt a rames. I res, en pegar-li 2 cols caia i facilitava la recol·lecció. Tot això se feia així. Després, quan anaves 2 o 3 armelers que havia que abocar, abocaves en sacs o algun remolque que era a prop. I així s'ha estat recol·lectant molts anys. Fins, crec que seria en l'any 80, entraren els vibraors, les màquines. Nosaltres en tenim un a la casa que ens dura poc temps perquè els armelers se'n van anar, se van secar. Treballarien 3 anys. I el vibraor era una màquina que pillava el tronc, baix de la creuera, el tronc gros que diem, i el vibrava, li clavava una tremolor, i allò eren 2 segons i facilitava molt i condia molt replegar-les. I així és com se recol·lectava l'armela. Tot allò també acabat, l'armela l'acabàrem sobre els anys 80, que vingué 2 coses que foren fatals pel camp d'Elx, en les armeles me referisc, que fon l'armela de Califòrnia, que mos tirà als mercats a terra, mos sequeren les armeles a la meitat de preu, que estaven venent anys anteriors, a la meitat del preu. Allò fou catastròfic. I la sequia, que acompanyà els preus. Se va desmoralitzar el sector de l'armela en Elx, se va desmoralitzar, mos desmoralitzaren, clar, perquè els preus llevaren 3 anys o 4 fatals. I vingué la sequia, que no puguin regalos, i l'armeler és un arbre que no se recupera tan fàcil. Un llimoner passa molta set, però mentre estiga verd i el regues, les camotxes, li pegues garrotes, carda, i torna a recuperar-se. L'armeler no se recupera, s'enrasina, es tronc, la madera pilla resina i demés i mor. I és el que ens va passar. Entonces, el cultiu principal que teníem ens va perdre, entregue. Nosaltres en ma casa, la màquina que està per allí i tot així, nosaltres i tots els veïns i tot el camp d'Elx. Doncs mira, tots els abuelos i tots els xiquets se'ls posava una bancà i unes caries i a pelar armela. Això era la primera. Luego ja vingueren aquestes màquines
Aquestes màquines ja, bueno, això era la glòria. Havia que banyar l'armela perquè l'armela que estava a mitjan obrir, si la banyaves d'avui per pelar-la demà i la tapaves, la pell prenia humitat i se ablania i entonces els rulos la descorfaven molt millor. Ara, luego, últimament, vingueren màquines que no feia falta ja el banyar l'armela. Però era tot tipus d'esto. Avui les màquines repleguen l'armela molt fàcil i la pelen en el moment que cau de l'arbre està pelat. Avui aquest problema no està. Avui s'ha modernitzat la recol·lecció, una cosa mala. Comprareu una màquina per... Sí, nosaltres compràvem una màquina d'estes, sí. Però fa molts anys, molts, jo què sé, que era un xiquillo. I li posaven un motor elèctric i això era tirar-li a la torba els cabassos d'armela i sacar la llímpia per baix. Sempre havia que tindre alguna dona, o dona o home, el mateix que no, però una persona on caia el xorro de l'armela pelar, perquè els armeles que diem fallón, el fallón o alguna escorfa, sempre se'n passava. I per deixar-la completament llímpia, se triava allí, o sigui, se li sacava. Si alguna d'elles se'n passava a la màquina, se tirava fora, a un costat. Allò va ser un adelanto molt gran. Un adelanto molt gran, quan vingué allò, però allò vingué ja molts anys, allò, les màquines vingueren pronte. La recol·lecció en màquina ja ha tardat més, però el que era la pelar vingué bastant pronte, sí.